Els Reis han inaugurat avui de matí la Fira Fitur de Madrid, que s'ha obert amb bones perspectives per a les Illes Balears. El govern espera que aquesta fira serveixi per captar turisme per a la temporada baixa i no només per a l'estiu, perquè sigui més equilibrat per a les illes. I per això ha reclamat una baixada de les taxes aeroportuàries en els mesos de menys activitat. A Fitur s'ha parlat també de la llei de lloguer vacacional. El conseller de Turisme ha reclamat al govern central que no envaeixi competències autonòmiques en la seva intenció de fer una normativa sobre aquesta matèria. La regulació del lloguer vacacional ha estat un dels temes de debat a la principal fira turística espanyola. Un dia després que la secretària d'Estat de Turisme anunciés que el govern central està estudiant crear una llei d'àmbit estatal, el vicepresident Vidal Barceló ha respost que espera que aquesta regulació se centri en el control dels webs comercialitzadors i que no envaeixi competències autonòmiques. Si el govern espanyol és això el que vol aclarir, endavant, xapó. Si el que vol fer és trepitjar les competències turístiques de les comunitats autònomes, aquí, evidentment, hi haurà un xoc de trens, però no només se trobarà enfront a Balears, se trobarà enfront a Catalunya, a València, a Andalusia, etc. Barceló ha anunciat que reunirà amb el ministre Álvaro Nadal per tractar aquesta qüestió a final de febrer o principi de març. Els empresaris de les illes també s'han pronunciat. Creuen que el lloguer vacacional s'ha de regular perquè tot el sector turístic tingui el mateix tracte. Lo único que digo yo es que todos juguemos en la misma categoría y que estemos ambos sectores o igual de regularizados o igual de desregularizados. Estamos haciendo un esfuerzo por formar a nuestro capital humano, por hacer una, digamos, un pago de impuestos, etcétera, en donde estamos generando nuestro negocio, y todos los jugadores que estamos en el sector turístico teníamos que estar en las mismas condiciones. Iberostar assegura que el turisme de lloguer vacacional no és competència per als hotelers, ja que són viatgers que cerquen un altre tipus de producte i creuen que hi ha espai per als dos sempre que la normativa sigui clara.